Vale. Però espera, que si cas m'ho penso una mica. Bueno, com diu la cançó, per mi la fe és estimar. No, per mi la fe és molt important. És una part molt important de la meva vida, que m'ha marcat molt i que la necessito. Ja no és que tingui fe, sinó que necessito tenir fe. Quan veig gent que no creu, penso, quina vida més trista. Perquè realment, ja posem l'exemple típic, no? Quan es mor algú, a mi m'afecta, perquè clar, tens aquella pena, aquella tristesa, però sé que després el tornaré a trobar, el tornaré a estar amb ell, no? I és una manera de prendre-s'ho diferent. I em dona més valentia per fer les coses i força. Per mi la fe és força, també. I és una cosa que m'agrada compartir, llavors no he tingut mai cap problema per dir ni que soc creient, ni que vaig a missa, ni que soc practicant, ni que res, perquè ho he trobat molt normal. Com que crec que és una cosa bona que m'ha passat a mi, també m'agradaria que li passés als altres.